Llavors volia començar, bueno, ja m'han dit alguns amics, hòstia, Joan, no expliquis lo de sempre, que ja t'han vist per internet i ja s'ho saben. Dic, ah, pues, hòstia, hauré d'improvisar alguna cosa nova, més o menys, aviam si no em repeteixo, no? I volia començar a fer una reflexió, perquè estem en temps difícils, no només d'economia, sinó difícils de relacions humanes. Fixeu-vos que hi ha conflictes a tot arreu, hi ha conflictes a les famílies, a les parelles, diu que la majoria de parelles es separen abans de l'any, conflictes pares i fills, a les escoles, al treball. Això vol dir que els éssers humans estem en una època, en un procés evolutiu complicat. Probablement anem tots una mica a la deriva, no sabem ben bé quin sentit té tot això, i bueno, i estem a disgust, estem angoixats, a més afegit amb la crisi econòmica, però no és l'única, eh? Hi ha molts altres problemes, i per això ha sortit un moviment de tanta gent indignada, no? I és normal, estem indignats. A vegades busquem algú amb el que està indignat, vull dir, anant molt bé els bancs i caixes, i jo he estat bastant relacionat amb la gent del 15M, de, ah, és que els bancs i tal... Però és massa fàcil a vegades, no? Ja tenim el culpable, els banquers i els polítics. Fa uns anys enrere ens anava més bé, perquè teníem el George Bush, i quan el George Bush ja està amb la cara i ho veies que era el culpable de tot, i el Bush i els americans, ara són els banquers. Però jo els hi deia a molts amics del 15M, que he tingut l'oportunitat, a més era un quadre bonic, perquè venien gent a l'oficina, molts d'aquests del 15M, amb rastes i gossos, i jo trajat així, fer una foto tota curiosa, i és bonic, no?, la diferència, la varietat, i parlàvem, i els deia, amb el 15M vaig trobar a faltar unes pancartes que diguessin, jo tinc que canviar. No dic que no hi fos, potser n'hi havia, no les vaig veure. O sigui, sempre estem indignats perquè estem esperant que algú dels altres solventi els problemes, que faci les coses correctament, i seguim esperant que algú, veiem si un canvi polític, un canvi... I no ens adonem que això ja no passarà. Espero que no vingui cap polític que ens solventi les situacions. De fet, em fa por que vingui un dia un govern i un polític que solventi els problemes mundials. I de fet, cada vegada que sento parlar del nou ordre mundial, em preocupa i em molesta. Perquè probablement estem tan esfereïts tots, estem esperant tant que algú ens arregli, que vendríem la nostra llibertat a canvi de que se solventessin els problemes encara que haguéssim d'obeir la resta de la nostra vida. I a mi m'agradaria ser lliure tota la vida, no tenir que obeir, sinó resoldre els problemes entre tots nosaltres, doncs perquè som capaços de parlar, de discutir, també, és igual, però fins i tot entendre'ns, perquè som sers humans, tenim tots les mateixes necessitats, els mateixos sentiments, els mateixos valors, és un tema d'esforç, de paciència, de confiança. I no vull que vingui ningú arreglant-se el problema, no vull que ens marquin, perquè això jo quan era petit, bueno, quan era jove, petit no, quan tenia 18 anys, estava de moda un llibre, El Mundo Feliz, que alguns coneixereu, d'Aldous Huxley, que hi havia un món que estava tot arreglat, però la gent no podia decidir el que volia fer a la seva vida. I a mi m'agradaria decidir el que vull fer a la meva vida. Prefereixo equivocar-me, prefereixo tenir problemes, discussions amb l'altre, però aprendre a créixer conjuntament en la llibertat malgrat els problemes. Per tant, potser ara, a part de la indignació, amb tot el motiu del món, perquè s'han fet barbaritats, no em preocupa tant les barbaritats que hem fet, em preocupa més que després de 3 anys es segueixen fent. Això sí que em preocupa. És a dir, no m'ha après. Les crisis són per aprendre, per reaccionar, i se segueixen fent les mateixes barbaritats. Fins i tot hi ha coses que ja no els dic barbaritats, clarament s'han de dir perversions morals perquè s'estan fent. No? Aleshores, m'agradaria fer algunes reflexions una miqueta prèvia abans d'entrar en economia. Ja sé que no tenim massa temps per haver de sortir corrents, però per no centrar-nos només en l'economia, algunes reflexions més globals. La primera és donar-nos en compte que tota la vida admirem a la gent que és molt intel·ligent, bueno, també la gent que guanya molts diners l'hem admirat. De fet, va ser un model en aquest país pels joves, la gent que compraven per 2 i en 4 dies venien per 2.000 i es feien rics, fins i tot els anomenaven doctores honoris causa en totes les universitats, després van anar a la presó. Hem admirat la gent que ha guanyat diners sense fer res i admirem sempre la gent que és molt intel·ligent. No? Sempre diu, hòstia, fulano, és intel·ligent aquest i tal... I jo sempre els pregunto, i què? Amb què ha canviat el món al seu voltant des que ell és tan intel·ligent? Per què ens ha servit la intel·ligència? I el món, cada vegada tenim més intel·ligència i més coneixements, però el món no està millor. Cada vegada, contrari, tenim més conflictes i més problemes. Hi ha gent que em diu, home, no exageris, no exagero, mira com està el món. I aquí encara, perquè ens ho mirem relativament a distància, vés-te'n amb altres països i la cosa és complicada. No? I dic això perquè hi ha un valor
que ha quedat desfassat, fora de moda, no se'n parla, ja sembla que és una mica nyonyo, i és el tema de la bondat. Escoltava fa un any una conferència d'un nord-americà, de fet és el creador d'una pàgina d'internet, la pàgina d'Amazon, aquests que venen llibres per internet, i l'home deia això, no? Parlava de la intel·ligència, que l'admirem molt, quan la intel·ligència ens ve donada del naixement. Cada un neix amb unes capacitats i li han estat donades. Els creients dirà que t'ho ha donat Déu, els no creients, els genes, és igual, no pots presumir. T'ha estat donat aquesta intel·ligència. Però la bondat és una opció de vida. Cada un pot decidir les capacitats que té al servei de qui les vol posar. Pot decidir com es vol relacionar amb els altres. I això és el que hauríem d'admirar, i fins i tot a vegades ho hem admirat, en casos espectaculars, com la mare Teresa de Calcuta, el Vicenç Ferrer i altres, no? Però no està a la societat, sobretot no està a l'economia. Parlar de bondat a l'economia provoques com a mínim un somriure o una burla. Bondat, que m'estàs dient? Beneficis, ràtios, creixements, percentatges. Això és el que s'ensenya a l'economia, això és el que s'ensenya avui a les universitats, i ho dic perquè tinc la sort de que em conviden a les universitats a fer conferències, a vegades només em conviden la primera vegada, després ja no em tornen a convidar més en funció del que dic, i a l'Universitat de Barcelona, ara farà aviat un any, el novembre de l'any passat, vaig anar a donar la conferència i per curiositat vaig preguntar quin llibre de text esteu fent servir. I em treuen un llibre d'un americà que es diu Lipsey, que, un llibre d'economia que jo estudiava fa 40 anys. El mateix llibre, que és un llibre impresentable, infumable, és una cosa... és infumable. I que com és que seguiu fent servir el mateix 40 anys després amb el que el món ha canviat? Bueno, és que és el llibre del programa, el que dona la universitat. Bueno, doncs, no sé, canvia el programa, salta't el programa, siguis insubmís, si ets un professor, t'obliguen a comprar el llibre, que deuen haver alguns interessos econòmics, doncs compra'l, però diguis que no se'l llegeixin, que llegeixin altres coses, o que llegeixin i que llegeixin altres coses. És a dir, seguim fent el mateix perquè tenim por al canvi. I tenim por a parlar de valors humans quan parlem de l'economia. I tota l'economia s'ha convertit en parlar només en tema de preus. Preus, beneficis, creixements. És l'únic que sento parlar des que tinc ús de raó i que em dedico al món de l'economia. I és el moment que s'ha de tenir el coratge de començar a entrar a parlar de valors humans. I de dir, l'economia està al servei dels éssers humans i no al revés. I hi ha prou de parlar de preus, comencem a parlar de valors, perquè l'economia és creació de valor. Però com deia, abans d'entrar de ple a l'economia, deixeu-me que us faci una petita... compartir una reflexió, perquè el món està complicat a molts nivells. I si només parlem d'economia i de problemes econòmics, no resoldrem això, perquè jo crec que hi ha problemes en tres àmbits, i els hem d'enfocar els tres. Jo només ho presentaré, em centraré en l'economia, però crec que és important tenir-ho en compte. Tenim problemes a l'àmbit de la cultura. Cultura en general. A mi m'agrada dir l'àmbit de l'espiritualitat, però com que la paraula espiritualitat hi ha gent que li fa repelús, doncs dic cultura, però també dic espiritualitat, perquè m'agrada dir-ho, perquè no s'han de tenir prejudicis. Dins d'espiritualitat englobo l'art, per exemple, la pintura, la música, l'educació, la filosofia, la religió, les idees, allò que no és material, el que és espiritual. Tenim un problema de cultura. Avui hi ha crisi econòmica, però tenim sobretot una crisi d'imaginació i de creativitat. Per això ens indignem, perquè estem esperant que algú faci alguna cosa perquè nosaltres no ho sabem fer. No tenim idees, perquè no estem educant per tenir idees. Estem educant per crear només persones amb un cap ple de coneixements que s'adaptin a un sistema perquè segueixin reproduint el sistema. Llavors diuen els nanos, clar, l'altre dia em deien... Estava Lacan i un grup de professors, és que els nostres nanos no tenen interès per res el que els ensenyem. Doncs planteja't que li estàs ensenyant. El problema no és el nano, és que potser el que li ensenya realment no interessa ni a ell ni a ningú. Ens passem la vida fent no sé quantes hores de matemàtiques. I que consti que a mi m'encanten les matemàtiques. Però a vegades he de dir a la gent, mai a la meva vida he fet servir les arrels quadrades. Ni el teorema de Ruffini ni els polinomios. Mai a la meva vida. Però, en canvi, en aquests moments agrairia que m'haguessin ensenyat a tocar el piano, per exemple, un instrument musical, o que m'haguessin ensenyat a pintar, perquè tinc 60 anys i mai he pintat un quadre. I no sé escriure poesia. I tot això és una carència emocional perquè l'art desenvolupa la part emocional del ser humà i fa que ens relacionem d'una altra manera. Eduquem intel·lectualment, no fem educació emocional i no ensenyem a educar la voluntat. Tota la voluntat que tenen els nens és el dit damunt del ratolí de l'ordinador que fan així.
Jo quan era petit fèiem cal·ligrafia amb tinta xina, que et feien sucar el tinter i feies unes taques al paper que fins que no dominaves allò i feies la lletra, hòstia, era un exercici de voluntat. Reivindico la cal·ligrafia amb tinta xina. És un exemple. Perquè ara, pobre nen, pobrets, que no es cansin el ratolí, l'ordinador als 5 anys, els nens necessiten l'ordinador a l'aula. Fals. No els hi fa falta per res l'ordinador. Necessiten desenvolupar, sí, les capacitats intel·lectuals, però sobretot les emocionals, com a éssers humans, perquè són les que ens trauran dels conflictes que estem posats. I sobretot la voluntat, perquè tenim voluntat feble. Ahir m'enfadava amb uns empleats del banc, els hem convocat a una reunió, diu, clar, però haurem d'agafar un avió a les 8 del matí? I? Hòstia, clar, és que haurem de matinar. I mira, no et mato perquè la violència està molt vista, però és que et mataria ara mateix. Home, això no ho pots dir, bueno, no ho dic, ho retiro. Però, hòstia, estem tan febles, tot ens costa, tot és un sacrifici. Doncs no eduquem la voluntat, no eduquem els sentiments, eduquem el cap. Jo a vegades dic, som com els espermatozoides corrent pel carrer, caps grossos i el més el cap, el cos que porta el cap a algun lloc. No pot ser, perquè el cap, repeteixo, no solventa els problemes que tenim plantejats. Per tant, tenim un problema en l'educació, tenim un problema en tota la cultura, amb l'art. L'art es considera una cosa marginal. Jo sempre dic, l'art és el més important que fa el ser humà. És el més important que fa el ser humà, perquè és l'únic que no fem per necessitat, ho fem per llibertat. Som certs creadors quan composem música, pintem o escrivim una poesia. És fonamental. Aquest esperit creador que tenim amb l'art l'hem de reivindicar i aportar-lo en altres àmbits de la vida quotidiana, com per exemple l'economia. Per tant, tenim un problema amb la cultura, tenim un problema amb la política i el món jurídic, un problema greu. La política ha perdut tot el poder econòmic s'ha infiltrat en el poder polític, a nivell, doncs ja ho sabeu, Banc Mundial, Fons Monetari Internacional o bancs i caixes. I de fet, quan els governants han de prendre decisions, doncs en qui van a consultar el que han de fer? No dic cap secret, ho heu vist a la televisió, als diaris, doncs els grans directius. De fet, el dia que el Zapatero volia anar al G20 i, pobre home, no ho havien convidat, es va enfadar molt, en qui va anar a trobar perquè el convidessin? A 4 persones, 2 directors de bancs i 2 de caixes, l'endemà va sortir la foto als diaris, i una foto molt curiosa. Jo aquell dia quan va sortir la foto jo estava amb un periodista, precisament. I sortia el president del govern sentat a la punta de la cadira, a punt de caure a terra així, i els altres així. Alguns amb tirants i corbata vermella, com a símbol d'alegria només, eh? No us penseu que hi ha res més a darrere d'aquest símbol. I el periodista em preguntava, qui mana en aquest país? Dic, home, no ho sé, quina pregunta, Déu me'n guarda, pensar res, no ho sé. Per tant, tenim un problema polític, entre altres coses, perquè no tenim una llei de finançament dels partits polítics i, per tant, han de finançar-se mitjançant crèdits multimilionaris, per tant, la mano que mece la cuna, no pots fer mal el que et dona els diners, i tenim un problema econòmic. Llavors, voldria fer un petit record a una cosa que tots recordareu, que és la Revolució Francesa, i el lema de la Revolució Francesa era llibertat, igualtat i fraternitat. Un lema que mai s'ha entès, o molt poca gent ha entès, qui van ser els inspiradors d'aquest lema de la Revolució Francesa, perquè en seguida va degenerar. Llavors, els éssers humans, he dit, tenim un àmbit creatiu. I a més, dic que és l'àmbit més important perquè els éssers humans, si algú ens caracteritza els que estem en aquesta sala, és que tots som diferents uns dels altres. Això ens fa humans. I aquesta és la nostra riquesa, la nostra grandesa. Som diferents, espero. Espero, perquè cada vegada veig més pensaments uniformes. M'agrada la diferència, m'enriqueix la diferència, no? I som diferents. I tu coneixes una persona i no saps com és la que està al costat. Ni saps per on sortirà, ni l'altra. Cosa que no podem dir dels animals. Els animals es comporten, a menys que hagin estat ensinistrats, com es comporta tota l'espècie. El ser humà no. Si ens deixen, som únics, som creatius. I per tant és fonamental respectar la diferència, respectar-la, no tolerar-la. Respectar-la vol dir interessa't per la diferència dels altres. Ajuda que cada un sigui diferent i que tregui el que porta a dins. I de fet la paraula educar vol dir treure el que portes a dins, ajudar que cada un sigui ell mateix. No que compleixi un model que algú dic que és el model normal i el que no hi arriba ha fracassat i el que ha arribat ha triomfat. I després diuen, és que aquest nen és un fracassat perquè no s'adapta. Dic, però sort tenim que encara hi ha milers de nens que no s'adapten, perquè com que estem malalts en aquesta societat, pobrets, si s'adapten, emmalaltiran com nosaltres. Ja està bé que hi hagi gent que resisteixi a adaptar-se, perquè no estem bé. Per tant, quan parlaven de llibertat els de la Revolució Francesa, deien, llibertat però amb què? Amb la cultura. Llibertat amb l'educació, llibertat amb l'espiritual, llibertat de religió.
però llibertat i educar per la llibertat, per ser certs lliures que no ens dominin ni les pors, ni les codícies, ni les enveges, ni tot això que ens està movent. Llibertat vol dir també ser conscient. Quan tu coneixes les coses pots ser lliure perquè veus què és el que et mou i pots decidir. Per tant, en l'àmbit de la cultura hauríem d'instaurar una veritable llibertat, poder educar per ser certs lliures. Avui eduquem per ser certs amb uns coneixements per adaptar-nos a el que hi ha a la societat. Si seguim educant així, seguirem tenint problemes creixents en el futur i fins i tot problemes de malalties físiques. En l'àmbit jurídic i polític, si en l'àmbit individual tots som diferents i hem de respectar i potenciar la diferència, per poder conviure hem de tenir tots els mateixos drets. Això està claríssim. No podem tenir drets diferents. És igual que siguis més intel·ligent o més ric. Els drets han de ser els mateixos. I l'única missió que té la política és garantir els drets dels individus. Per això la Revolució Francesa deia igualtat, però igualtat de drets davant de la llei. Tots els individus som iguals davant de la llei, davant del sistema polític. I l'únic que se'ls demana als polítics és que garanteixin la pau i que garanteixin els drets. A vegades els hi exigim masses coses als polítics, que trobin solucions econòmiques, que creïn llocs de treball. I a vegades hi ha empresaris que dic, però per què li demanes al govern? Crea'ls tu, que tens una empresa que et va bé i podries doblar el número de treballadors si no ho fas perquè tens por. Com vols que un govern creï llocs de treball si els podries estar fent tu? No cal que garanteixin els drets humans. Si els haguessin garantit les últimes dècades, si no haguessin permès la vulneració dels drets humans que s'ha fet des del sistema financer, com explicava jo al començament, no estaríem avui com estem. Ha sigut un tema que s'han vulnerat els drets humans sota una suposada llibertat. No, no, és que en economia no tens llibertat. No pots fer el que et dona la gana, perquè estàs afectant els altres. A nivell cultural, sí, pots pensar el que vulguis, pots dir el que vulguis. Escolta, llibertat per tothom, pots tenir les creences, ser ateu, musulmà, budista, siguis el que vulguis. Però quan actues econòmicament no pots fer el que et dona la gana, perquè repercutiràs als altres i en el planeta, i aquí no tens aquest dret. I el govern, els governs haguessin tingut de regular tot això. No s'han garantit els drets. Igualtat de drets davant de la llei, no l'hem tingut. No tothom té els mateixos drets en aquests moments. Encara que teòricament sí, que tenim una declaració universal dels drets humans i la Carta de la Terra i tot això. Però avui els únics drets que reivindiquen són els drets dels consumidors. Això sí, això reivindica i puja, el dret del consumidor, perquè només interessem com a persones que consumim, però com a éssers humans hi havia més reivindicació dels drets humans als anys 50 que ara. I el tercer lloc, l'economia. Em dic que tots som diferents, tots som iguals davant de la llei, però a més, tots per viure en aquesta terra som insuficients, no som autònoms, som certs necessitats uns dels altres. Jo, per exemple, avui he vingut amb tren i he anat a dinar en un lloc que m'han servit un dinar. Jo sóc incapaç de transformar-me, per transportar per mi mateix, de fer-me el pa, de fer-me el menjar, de fer-me l'enciam. Necessito gent que m'ho faci, gent que hagi educat el meu fill al col·legi, gent... Ens necessitem uns als altres. Tenim necessitats tots i tots ens necessitem uns als altres per cobrir les necessitats. Per això, per acabar el tema de la Revolució Francesa, deien, en l'àmbit de l'economia, fraternitat, que cada un aporti els demés, el que els demés necessiten. Fraternitat no vol dir, ai, ens estimem molt, som germans, no, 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 no. També, millor, si fos així, no cal tant. Pensa que els demés en necessiten. Aporta totes les teves capacitats als demés, perquè seràs feliç fent-ho i els demés podran sobreviure. I el que tu necessitis t'ho aportaran els altres. Per això era llibertat amb la cultura, igualtat amb la política, amb un jurídic, fraternitat amb l'econòmic. Però clar, això es va pervertir. En seguida van dir, llibertat amb l'economia, capitalisme liberal, deixa'm fer el que em doni la gana. Repeteixo, no tens dret a fer el que et dona la gana. S'ha anat fent durant 3 segles de defensar el capitalisme liberal. Durant uns anys hi havia la polaritat capitalisme-comunisme. La polaritat sempre fa que allò es retingui una mica, però als anys 80, 89 concretament, quan cau el mur de Berlín, doncs què passa? Va, accentuem el capitalisme i s'eleva el capitalisme, que el capitalisme en si, treballar amb capital, no és dolent. Vull dir, la forma de capitalisme liberal de dir deixa'm fer el que em dóna la gana, però sobretot deixa'm-ho fer a mi, perquè els països que ho han defensat mai han sigut liberals. Estats Units, per exemple, que ho posen com a model, sempre han posat arancels als de fora i han defensat el propi, per tant, mai ha existit llibertat, és una fal·làcia, però s'ha defensat la llibertat en l'economia, però, ara se m'ha anat el que estava dient, algú que posava l'exemple,
però no s'ha permès, o sigui, no s'han garantit els drets de les persones. Capitalisme liberal, amb la globalització, ha arribat a un nivell, jo li dic malaltia social, perquè l'economia és, els sers humans, som conscients que per estar a la Terra hem de treballar, hem de transformar la Terra, ens hem de relacionar entre nosaltres, això és economia. Sers humans que treballem, ens relacionem i transformem la Terra. I en aquest treball, en aquesta relació, creem valor. Economia era creació de valor. Després del nostre treball i de la nostra relació, aportem al món algo que abans no existia i té un valor. I després aquests valors es relacionen amb els diners, que els diners simplement reflecteixen el valor que hem creat en el món. Doncs des de la globalització, ja des d'abans, després de la Segona Guerra Mundial les coses ja van anar malament, però amb la globalització hem assistit a una bogeria col·lectiva, s'ha perdut de vista els sers humans, s'ha perdut de vista la creació de valor i només hem parlat de creixement, creixement, benefici i preus. I l'obsessió ha sigut pel creixement. Jo, com deia a la presentació, he estat 30 anys en una caixa d'estalvis abans d'estar a Triodos Bank i bueno, he anat veient el procés. Quan hi vaig entrar me'n sentia orgullós i els últims anys assistia de manera trista com ens anàvem tornant tots malalts perquè una cosa que no tenia sentit. Bancs, caixes i empreses, a l'arribar al final d'any, tothom sempre, arriba el mes de desembre, objectius per l'any que ve. Home, l'any que ve hem de créixer, l'any que ve hem de guanyar quota de mercat, l'any que ve hem de créixer un 30%. Suposo que us sona que alguna vegada us ho han dit a la vostra empresa. L'any que ve hem de guanyar un 40%, o un 70%, o un 90%, o com em van dir a mi l'any 2005, l'any que ve has de créixer un 200%. I treballava en un barri de Barcelona molt humil, molt senzill, dic, primera, digue'm per què he de créixer un 200%, i segona, com vols que creixi un 200% en un barri obrer, senzill, que la gent té prou feina per viure? Això és el teu problema. Ah, i si no ho fas, és que tu no creus en els valors de l'empresa i ens haurem de replantejar si no has d'anar al carrer. I per què hem de créixer? I mai em va contestar ningú aquesta pregunta. Quan algú els deia per què hem de créixer, em deien, home, què? Home, hem de créixer perquè així tindrem més beneficis. Ja, i per què volem més beneficis? Vaja pregunta més tonta. Cony, doncs, perquè guanyarem més, tindrem més diners. I què en faràs? Mai m'han contestat aquesta pregunta de manera objectiva. I la gent, com més diners té, i això sí que és una experiència vital meva, arriba un moment que ells ja no tenen els diners tenen a la persona i es converteix en una obsessió, com més diners tens, més diners vols tenir. Jo he pogut veure, ojalà hagués escrit un llibre de les històries concretes que he vist, gent que els arribava una loteria o una herència i com es tornaven bojos. La primera preocupació, com ho invertiré perquè em doni més? Diu, però escolta, si estaves mort de gana, no tenies un duro, eres feliç, t'arriba una fortuna de milions i la preocupació és com els invertiré perquè em donguin. Però és així, el diner té aquestes coses. Créixer, créixer, créixer. Inclús un any que em vaig posar pesat, vaig anar a trobar els meus directius, el meu director de zona, dic, escolta, però per què hem de créixer un 200% l'any que ve? Diu, no, no sé tu, jo ja ho veig que és una bogeria, però jo només obeeixo, a mi m'ho mana el director territorial, jo què vols que faci? Doncs anem a veure el director territorial. Escolta, per què hem de créixer? Si no, ja ho sé prou, estem bojos, jo què vols que et digui? Però escolta, m'ho han manat si no perdo el lloc de treball. Escolta, fes el que puguis, jo què vols que et digui? M'ho han manat, però qui t'ho ha manat? El director comercial. Cony, el conec, deixa'm-ho anar a trobar. Director comercial, per què hem de créixer? Si no, un 200%, jo ja ho veig que és una bogeria, és que no ho podrem fer. Però és que m'ho ha dit el director general, clar, què vols que li digui al director general? Director general, ningú té la responsabilitat, era el de dalt, i vaig anar a trobar el director general, que també el coneixia, perquè quan ja portes 30 anys coneixes a tothom. I per què hem de créixer en 200%? Ai, Joan, penses que m'agrada a mi? És el mercat que m'obliga. El mercat, cony, que el mercat ja no el vaig poder anar a trobar perquè no sabia qui era el mercat. El mercat, ningú diu el responsable sóc jo. Ningú deia vull créixer perquè si faig els objectius aquest any em donant un bonus de no sé quants milions. Ningú m'ho va dir això. O sigui, la codícia amagada als responsables del que m'ho mana. No. I això es va anar estenent, i jo a vegades poso l'exemple d'aquesta malaltia, quan volem que els diners creixin i es multipliquin, sense cap mena de sentit, això jo poso l'exemple del cos humà. El cos humà és un conjunt de milions de cèl·lules, però que estan relacionades unes amb les altres. No són independents. Formen part d'un organisme global que dona suport a una única consciència que som nosaltres. Llavors, totes estan relacionades. El que fa cada cèl·lula afecta les altres. I a més tenen consciència les cèl·lules el que fan unes de les altres. Ara això, hasta la física quàntica ho ha descobert que això passa a tot l'univers.
el que passa en un punt de l'univers, tot l'univers en té consciència. És a dir, estan descobrint els físics el que els místics han dit tota la vida, que tots formem part d'una unitat. I tot el que fa un afecta els altres. I no som sers independents. Som sers únics i lliures, però formem part d'un organisme global. Llavors, això no s'ha volgut veure, han volgut créixer, llavors l'organisme, quan les cèl·lules comencen a créixer, el fetge o el ronyó, d'una manera que no segueixen el pla global de l'organisme, sinó que van a la seva i volen créixer, això li diem càncer. I provoca la mort de tot l'organisme. L'organisme es mora, finalment. O no es mora, però passa molt malament, inclús les pròpies cèl·lules. I en aquest organisme de la Terra, que som tots nosaltres, hi ha grups de cèl·lules que volen créixer, volem créixer, però per què vols créixer? Un creix quan és petit i arriba una edat que pares de créixer i madures i comences a pensar i a tenir sentit i volem seguir creixent. És a dir, és un problema d'adolescència mantinguda, no hem madurat. Ho estem veient amb alguns joves que tenen 40 anys i que tenen comportaments adolescents. Em deia fa poc una persona que tenia que estar 6 dies fora de casa, com el teu marit no li sabrà gaire, diu, no, estarà content, diu, perquè així es queda sol i juga amb la Nintendo. Diu, però quants anys té? Diu, 40. No faré comentaris. A veure, si es queda feliç perquè sol juga a la Nintendo durant 6 dies, potser tens un problema a casa, no? Llavors, aquest problema de que no hem madurat i volem seguir creixent a nivell social s'ha implantat. Volem créixer perquè no sabem on anem i l'únic sentit, doncs creixo i tinc diners, llavors amb els diners podré consumir. Infeliços pensant que potser consumint omplirem aquest buit i aquesta infelicitat que portem tots a dins. Estem fotuts, la gent. O sigui, el que no va en psicòleg va en coaching, la professió de moda. Cada dia m'arriben 10 anuncis de coaching, fins i tot un que fa coaching quàntico, que no sé exactament què vol dir. No sé si ens relacionem a través de les galàxies de l'univers. Tothom fa coaching. Fins i tot dic, potser hi ha més gent donant coaching que rebent-lo en aquests moments. Però què ens està dient? Que estem malament. Estem malament i com que a més no hem cuidat la part emocional, no ens cuidem, no parlem entre nosaltres. Abans parlaves amb un amic, t'abraçaves, t'explicava el problema, anaves a fotre una cervesa, vinga, home, va, no passa res, vinga, tenim... No hi ha amics amb els que parlar, o pocs. Llavors hem d'anar al coaching, hem d'anar al psicòleg, estem deprimits. És sorprenent, no us he portat les xifres, la venda de tranquil·litzants i ansiolítics a Espanya és quasi doble d'un any per l'altre. És bestial, estem empastillats per tot arreu. Però estem empastillant els nens també. O sigui, els nens que estan quiets els donen pastilles perquè estiguin animats. Els que tenen, ara hi ha molts síndromes que abans no existien, de deficiència de l'atenció, de l'hipermobilitat, pastilles perquè estiguin tranquils, però zaquen nens petits, estem empastillats per tot arreu. En comptes de parar a dir, hòstia, què ens està passant, on coi anem, quin sentit té la meva vida i sobretot què vull fer de la meva vida, doncs estem fugint cap endavant, treballant amb alguna cosa que no ens agrada, amargats i fastiguejats, esperant que toquin les 5 per poder sortir i fer alguna cosa que ens distregui, que tampoc ens donarà felicitat. Llavors, per això deia, hi ha 3 àmbits, jo crec que és, en un moment de crisi ens ho hem de plantejar tot i començar a reflexionar a nivell individual. Ja quan parlo amb polítics, doncs els dic als polítics el que em sembla que els hi puc aportar, si és que els hi puc aportar alguna cosa, no? Però a nivell així col·lectiu, de social, com estem ara, la reflexió, la proposta és fem reflexió individual. Si fem una recapacitació personal de què estic fent de la meva vida, quin sentit he donat a la meva vida, quin nivell de consciència tinc a la meva vida. I ara sí que entro de ple amb els diners. Parlàvem dels bancs i caixes que tothom els critica, ens critiquen a tots, nosaltres també, i tal, tothom contra els bancs som... Hasta per internet diuen que jo sóc un llop disfressat de corder, que si sóc banquer no puc ser bona persona perquè som els culpables dels mals del món i tal. Però que amb 30 i pico d'anys amb caixa, un director d'una caixa, he sigut 25 anys director d'una caixa, un director d'una caixa de la gent ho sabem tot. Tot, perquè primer m'han explicat intimitats que estan fent posar vermell. M'han explicat de tot. I entre el que no t'expliquen ja ho veus tu, perquè veus els extractes del compte corrent, de la targeta, ho veus tot. I a mi la gent quan em criticaven els bancs, o avui, quan em segueixen criticant els bancs, alguns d'aquests del 15M, dic, però bueno, aquest banc que m'estàs criticant, perquè hi ha uns bancs que són més criticats que els altres, dic, però tu on tens els teus estalvis? No, bueno, això no té res a veure. No, no, dic, moment, sí que té a veure. Tu on tens els teus estalvis? Home, doncs en el banc tal. Conyo, com ho pots seguir criticant? A mi, amb 35 anys de professió, en 35 anys, mai cap persona m'ha preguntat què em faràs dels meus diners. Mai m'ha preguntat ningú. Mai. Quan vaig començar a treballar en una caixa, la gent no preguntava ni això ni res. I era els anys 70. Ja tinc una edat, els anys 70,
la gent tenia uns estalvis, la llibreta, la típica llibreteta. A Catalunya, quan un nen naixia, el feien soci del Barça i la llibreta a la caixa. Era com una tradició, la llibreteta pel dia de demà, els estalvis. No pensàvem més si donava el 3 o el 4, no sé què. Els estalvis per si un dia fan falta, que està bé. Molta por al futur tampoc, eh? De vegades jo dic, tenim massa por al futur, quan estalviem, oh, els meus pares pobres, que eren d'aquí de Lleida, de la Zola, per ser més concret, deien, van viure la guerra civil, nen, has d'estalviar, com no estalvies el dia demà, no saps mai el que trobaràs. Clar, això t'ho diu el teu pare, que li tens respecte, perquè abans teníem respecte als pares, el pare et deia això, collons, el dia demà, i t'ho daven repetint, el dia demà, no saps mai el que trobaràs. I que després pensava, hòstia, jo no vull que arribi el dia demà. Em feia por pensar, cony, ja estic bé així, quedem-nos així el dia demà, que deu ser el dia demà. I hem arribat. El dia demà, ja fa dies que hem arribat, avui és el dia de demà, demà serà un altre, si arribo, o ahir... I què vols que et digui? No m'ha arribat res a la vida que no pogués confrontar. Jo agraeixo l'educació que em van donar els meus pares profundament, em van educar amb uns valors humans que ho agrairé tota la vida, he intentat transmetre als meus fills, però cada generació ha d'intentar afegir alguna cosa a la que li han donat, el que ha rebut i una miqueta més. I als meus fills els he dit, no tingueu por mai del futur, del dia de demà. Primer, perquè el dia de demà, però si no us ho han dit ningú, ens morirem tots. Abans ens ho deien, perquè el capellà, us morireu, us morireu. Ara no ho diu ningú, de tant en tant jo ho recordo. Ens morirem tots i no de vells. O sigui, també està bé recordar-ho. Et mores a totes les edats. Això vol dir que basar la vida només en segons quines coses, no sé si val la pena. La gent diu, són 4 dies, anem a viure. Jo dic, són 4 dies, anem a viure. Però anem a viure amb consciència i amb plenitud. Anem a viure amb responsabilitat. Anem a donar un sentit a la nostra vida. Anem a viure no vol dir mai passar la vida fent el ximplet, perquè al final de la vida plantejaràs quin sentit ha tingut la teva vida, què deixaràs en el món quan et moris. I si tingueu confiança, perquè la meva experiència amb 60 anys és que no m'ha vingut res que jo no pogués confrontar. Res. He tingut moments molt fumuts a la vida, com tothom, com tots vosaltres. Moments bons, moments dolents, alegria, tristesa, dificultats. Però si tens confiança, de tot te'n surts. Aquesta és la meva experiència, de tot. I també els he dit, i a més, no estigueu tan pendents dels vostres problemes. Estiguis pendent del problema del que tens al costat, perquè a vegades el que tens al costat té un petit problema i ell està ensorrat, i per tu aquell problema seria fàcil de resoldre. No ens mirem tant l'ombligo, ens mirem massa, jo mateix, els meus problemes, i ens passem la vida tancats així i quedem morts per paràlisi. No fem res només mirant-nos al melic. Quan a vegades si estiguéssim més pendents dels altres, probablement els hi podríem aportar solucions que ells no tenen. Per què? Perquè tenim capacitats diferents. Jo tinc capacitats per ajudar amb altres i els altres em podran ajudar a mi, per exemple, doncs a fer bricolatge, perquè no en tinc ni idea, per posar un exemple. És a dir, estar pendents més uns dels altres. Jo quan era petit, un dels valors que em van inculcar és, nen, prepara't, estudia, aprèn moltes coses, perquè el dia de demà siguis un home de profit. I de profit volia dir que pogués ser útil a la societat. I ara se'ls diu, nen, estudia, que com no tinguis una bona carrera no guanyaràs la vida. Siguis egoista, ha, com no miris per lo teu, bastat. Ja. I llavors, clar, doncs el nen, el meu, la carrera, d'allò, i el nen, doncs clar, la carrera, no, 2 carreres, si pot ser, i un màster, i 3 idiomes. I és mentida, tindrà 3 carreres, 4 màsters, 5 idiomes, i dirà, papa, jo no trobo cap sou que em paguin més de 1.000 euros. O sigui, no era tan important, no tanta por com et guanyaràs la vida. Descobreix qui és, això els he dit als meus fills, descobreix qui ets. Descobreix qui ets, què vols ser en aquesta vida, quins valors tens a dins, quines capacitats, i aporta-ho al món. I siguis feliç fent això. I no et preocupis que per guanyar-te la vida no tindràs cap problema. Segur que trobaràs alguna cosa per guanyar la vida, entenent guanyar la vida, guanyar diners, que és una frase que no m'agrada. Diem guanyar la vida quan guanyem diners. No, guanyar la vida és quan fas alguna cosa que et sents útil i que tu tens un sentit a la teva vida. Això és guanyar-se la vida. L'altre només és guanyar diners. I si ensenyéssim això, no tindríem tanta por i no estalviaríem tant. Però ens estalviem pel dia de demà, i llavors, clar, la gent, com us deia, el dia de demà es moren. I amb 30 i escaig d'anys, amb 30 anys en una caixa, he anat a veure com es moria la gent. Clar, jo era jovenet, hi havia gent gran, es anava a morir, he vist morir molts clients, i clar, tot el que van estalviar no ho van necessitar. La majoria de gent que he conegut milers de persones, han deixat, quan han mort tots els estalvis pel dia de demà, han quedat allí pels fills. I si hagués escrit un llibre del que hem fet els fills amb els testaments, segurament riuríeu o ploraríeu. És a dir, com els diners que arriben ràpidament generen només codícia, o generen vici, o generen coses que si els pares ho haguessin vist no ho haurien permès mai. Per tant, no tanta por el dia de demà, siguem nosaltres mateixos, intentem donar un sentit a la nostra vida, perquè d'això depèn l'economia. És a dir, l'economia ha quedat buida de sentit. Com que no tenim sentit a les nostres vides, el que estem aportant al món no té sentit.
I a les escoles de negocis, l'altre dia em van convidar a una escola de negocis, no sé si em tornaran a convidar, és a dir, esteu ensenyant a la gent com muntar empreses i guanyar diners. I és igual el que faci la persona. És igual que allò que farà contaminarà o no contaminarà, generarà pobresa. És igual. Ensenyaràs que allò, encara que no sigui útil, li ensenyaràs com fer-ho perquè guanyi diners. I ensenyaràs un bon pla de màrqueting, de publicitat, i s'estan fent coses peregrines i ja se sap com generar la nova necessitat. És a dir, avui hi ha gent que ja està esperant un nou, no sé si es diu iPhone o iPad o no sé què, això que fa l'Steve Jobs de l'Apple, que ara ja no hi ha pantalles. M'ho van ensenyar, tenim una fotografia, un aparatet que projecta unes llums i l'ordinador i la pantalla és virtual, com a les pel·lícules. Clar, hi ha gent que anirien avui a fer cua pel dia que ho venguin, perquè clar, els hi fa falta això, no? I ens creen unes necessitats que caiem de quatre potes, i la gent diria, però per què caiem de quatre potes en aquest consum? Per què hem basat tota la societat en el consum? Doncs perquè estem buits per dins, i com que estem buits i no ho podem suportar, necessitem omplir amb algo. Però com que només ens han ensenyat el material, hem d'omplir amb el material. I et pots anar a comprar tot el Corte Inglés, o tots els Cortes Inglés d'Espanya, que seguiràs igual de buit, perquè el que necessites és aliment emocional, aliment cultural, etc, etc. I això té que veure amb l'economia, perquè quan això ho traiem de l'economia, quan traiem els valors de l'economia, només parlem de creixement. Llavors, com us deia, des de la globalització, doncs creixement, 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 fons d'inversió sofisticats, i als últims anys els directors d'oficina ho passaven molt malament, perquè ens deia, heu de vendre això, hòstia, ens ho estudiant, no entenc res, sóc el director de l'oficina, no ho entenc, com ho vendré si no sé el que m'estan dient, i ens reuníem entre 3 o 4, però això què és? I llavors, els últims anys ja no han vengut fons d'inversió que inverteixen en empreses, que aquest és un tema peliagut, perquè dius, bueno, amb quines empreses estàs invertint? Que és un tema seriós. Jo a vegades a les sales, quan hi havia tanta gent, els deia, va, anem a fer un exercici. Demà, divendres, us aneu a vostre banc o caixa. Els que tingueu un fons d'inversió, que segur, amb la gent que hi ha aquí, segur que algú té un fons d'inversió, aneu a la caixa demà, o al banc. Això, després us explicaré una anècdota d'això. I dieu, vull parlar amb el director, cara sèria. Amb la que està caient, els directors ara s'amaguen. Diuen, és que ara no pot, perquè està reunit. Si no us vol rebre, dieu-li, home, doncs una llàstima, perquè venia a parlar d'una gran inversió molt important. Bueno, esperi un moment, que potser he acabat. Ho faran passar al despatx. Quan estigueu asseguts al despatx i ha tancat la porta, dius, vinc a parlar d'una gran inversió. Són els diners que tinc aquí invertits. Llavors veureu com li canvia la cara, queda decebut, pobre home, i diu, mira, només vull fer una pregunta, no pateixis. Vull saber, aquest fons d'inversió que em vas fer l'any passat, amb quines empreses està invertit. Llavors els directors ens fan fer molts cursets, jo he fet mils de cursets a la meva vida, no m'han servit per res, però ens en fan fer molts. Llavors ens van cursets de com contestar la gent, i si el que ve a preguntar no té cultura econòmica, ja hi ha una manera de contestar. Li dius, home, t'he fet un fons d'inversió que és molt bo, perquè mira, és un fons dinàmic de segona generació que fa una combinació mixta ponderada del Nikkei, del Nasdaq i l'IBEX 35. Collons, la gent és que deixa collons. Ja. Però llavors la gent diu, hòstia, és que jo hi hauria d'entendre més d'economia. I es quedes així i dius, però és bo, home, és dinàmic, de segona generació. I te'n vas a casa tan satisfet, si has posat cara llarga i dius, espera, que tenia un regal preparat per tu, i et regalarà una coberteria o una cosa d'aquestes que tenen allí. Mira, te l'estava guardant per tu. O, a vegades jo faig la broma, però no us ho creureu, però és veritat, el regal més poderós que hem fet els bancs i les caixes amb la meva història en banca és el joc de paelles. Això ha sigut la gent aquí, mira, la coberteria, copes de cava gravades amb les inicials, oi, aquí tal, no? La vaixella va tenir molta força, però el joc de paelles, hòstia, allò la gent no sap. Llavors això un dia ho va fer una parella, un matrimoni relativament jove, de 40 anys, van anar al seu banc, una caixa, curiosament és la caixa a la que jo havia treballat, i li van fer clavat, és que a més va sortir tal com els havia dit. El director van dir que és que està ocupat, quan va dir, els hi van dir, bueno, és que és una inversió important, bueno, esperis un moment, que potser acaba. Cony, i tant que havia acabat, estava llegint el diari, però bueno, és igual. Passa i els van fer això. I a l'home quan li van dir, no ens anirem d'aquí fins que no ens donis la llista. Clar, llavors el van posar en un aprieto, perquè és molt difícil, és quasi impossible, perquè els fons d'inversió recullen els diners dels clients i s'inverteixen en empreses, això abans. Ara ja no van a empreses, van amb altres fons d'inversió del món, que inverteixen amb altres fons d'inversió del món, i al final queda tan perdut que és quasi impossible saber en aquest moment on estan els diners. Llavors, si us trobeu així, no l'apreteu tant, el pobre director, que per home tampoc en té tanta la culpa, dieu-li doncs on van estar els diners els primers 6 mesos de l'any, no ara, que això és molt difícil, primer, de gener a juny.
Llavors van fer allí, van dir, no ens anem fins que ens ho digués. Va dir, aneu a casa, ja us telefonaré, que no marxem. Nerviós amb l'ordinador, telefonava a l'estat, al final va treure un llistat i van sortir 122 empreses. Que els diners no és que estiguessin, que hi havien estat en algun moment, perquè avui compro Telefònica, demà el venc, compro Repsol, venc, els diners van entrant i sortint, creant aquestes bombolles. Llavors la pregunta que jo feia a la gent és dir, bueno, mireu la llista, quantes d'aquestes empreses coneixes? I algunes les coneixes, li dic, mira, Telefònica, Repsol, IBM, potser en coneixeràs 10, 12, 15. Però si no ets un home de cultura econòmica, comences a veure noms, no saps qui són, ni on estan, ni el que estan fent, però curiosament els teus diners estan allí donant-los alimentació, fent que cada vegada creixin més, perquè tu quan vas al banc només has dit, escolta, posa-m'ho el que més doni. Clar, nosaltres només som innocents, només hem dit, amb el que més doni. Doncs el més dona pot ser una empresa que fabrica armes, que això va molt bé. Espanya ha pujat molt amb la venda d'armes, ara em sembla que estem al lloc 6è o 7è del rànquing mundial. O sigui, amb això anem bé, perquè això és un negoci. Com pararem la venda d'armes? Com vols que parin les guerres si és el millor negoci? I amb les armes parlo de bancs i caixes espanyols. I qui vulgui informació està per internet, mireu les pàgines de Justícia i Pau. Amb el tràfic d'armes blanquegem el diner de la droga i la prostitució als paradisos fiscals. I això mou cents de mils de milions. Llavors, si tu dius el que més dongui, vigila perquè el millor va parar amb tot això. O va parar, o millor tu ets un ecologista militant i va amb una empresa que està financiant transgènics i empreses químiques que s'estan carregant la teva terra, o etcètera, etcètera. No saps qui són, no saps el que estan fent. T'has després dels teus diners, que són la teva força, i els estàs donant amb uns que, com que cada vegada els diners van a les mateixes empreses, tenen força per apretar els altres que peten i cada vegada es van fent més grans. Cada vegada hi ha menys empreses, més grans. Ho estan fent gràcies als diners nostres. Això amb els fons d'inversió moderns. Però no n'hi ha hagut prou amb tot això. La nova fase ha sigut crear productes estructurats i ha sigut el súmum de la bogeria col·lectiva. Els bancs ja no inverteixen en empreses, inverteixen en apostes de futur. Haureu sentit a dir economia de casino, que ho diuen alguns. És un casino, el que passa és que el casino és més limitat. Tens allí uns quants números, apostes al parell, o senars, o vermell, o negre, o no sé què. Aquí és més apostar, doncs, bueno, quin preu tindrà el ferro l'any que ve, o el coure d'aquí dos anys, o el que es va posar de moda l'any passat i aquest any, que no sé si finalment de tanta pressió popular han aconseguit que ho retiressin, caixes que d'aquí a Espanya, especular amb els preus dels cereals. Llavors, probablement molts de vosaltres heu anat amb una caixa o un banc, això sí, us han donat una llibreteta, la llibreteta que no falti perquè la gent, com que li dona la imatge del passat, la llibreta dona com una seguretat. Jo tinc una llibreteta amb una caixa, però no tens ni idea del que hi ha dins. No saps en què t'han invertit. I en aquella llibreteta potser t'han invertit en preus de futurs de cereals, blat, blat de moro, civada, etc, etc, etc. Llavors, fa uns mesos vam sentir dir les notícies de televisió, fixeu-vos quina mala sort, en els mercats mundials ha pujat els preus dels cereals i la pobra gent de Mèxic, Bolívia, i Equador i Perú ara passen gana. És una mala sort que els preus hagin pujat. No és una mala sort, us ho he dit al començament, és una perversió moral, perquè els que estan fent això saben que especulant fan pujar els preus dels aliments perquè ells guanyaran diners i saben que allí passaran gana. I s'està fent amb els nostres diners. El problema econòmic d'avui al món, sabeu quin és? Sobren diners. Sobren diners que, com que no es volen anar a economia real perquè dona poca rentabilitat, estan donant voltes pel món, creant bombolles de pura especulació. Més del 95% dels diners que corren cada dia al món són especulació. A darrere no hi ha res. No m'he equivocat. Més del 95%, no hi ha res darrere. Però avui, jo aquesta conferència la donava ja fa 5 anys, i deia el mateix, però pensava que després de la crisi, després de salvar bancs i caixes amb diners públics, i ara un cop salvats vendre'ls a preu de saldo amb 4 bancs que es quedaran els amos del país, pensava que hauríem rectificat. Se segueix fent el mateix. Perquè el poder polític no ha tingut força, no ho dic com una crítica, no poden per això, perquè a sobre s'hi posen organismes internacionals com el Fons Monetari Internacional o el Banc Mundial que ens diuen el que hem de fer els països. I els polítics diuen, és que els mercats ens obliguen. Doncs no ho veïm. I la societat civil són els únics que tenim la solució a tot això. No podem canviar la política, ni podem anul·lar el Banc Mundial, no podrem fer això. Però sí que podem dir, amb els meus diners això no ho faràs. Aquesta força encara la tenim. No t'agrada aquest sistema de banca, no li portis els teus diners, perquè els diners són la nostra força. Cony, no ho diem sempre, el diner és el poder. Hòstia, doncs el nostre també. Per què li dones el poder a una gent que estàs despreciant i que creu, estàs dient que són immorals i que són... No els hi donis la teva força. És igual, posa't-los al coixí, al mitjó, on vulguis. O amb una opció diferent,
però no els hi portis aquesta gent, perquè tenen la nostra voluntat i ens hem deixat seduir. Ara ja potser no regalen paelles i vaixelles, ara regalen iPads. L'altre dia hi ha un, coja l'último iPad, i la gent pica. Hòstia, és que em regalen un iPad. Si et fa falta, compra-te'l, que no et fa falta. Però si fa, compra-te'l, no et deixis, no et podem vendre per un regal o per un tipus d'interès. Quan pagues, em deien a mi els clients. Si et porto no sé què, quan pagues? Depèn, fent què? Què fem? Quan vols? El 5, el 10, el 15? Hi ha hagut una pel·lícula, no sé si ho vi per internet, una simulació d'uns que creaven un banc, i la gent que hi anava els deien, escolta, que vols, tenim un fons d'inversió que dona el 12%, que és molt bo, invertim en armes, casino, droga, prostitució, els deien, home, no passa res, després pots fer obres de caritat, home, ja està, no? Ja està, bueno, va, ja. No, tan bèsties no som, però no volem saber què són els nostres diners, els hem entregat, i jo a vegades a la gent els dic, avui la força de la democràcia, la força individual de cada un de nosaltres per fer-nos valent aquesta societat, més que en votar cada 4 anys, que això de votar està molt bé, ens no em deixaven votar, i el primer dia que vaig anar a votar em va fer una il·lusió, i sí, sí, vaig a votar, més que res per un ritual, perquè sé que servirà de poc, perquè, com deia un no sé qui, un pensador, diu, la diferència entre dictadura i democràcia és que en democràcia, abans d'obeir, cada 4 anys votes. Aquesta és la diferència. Però amb els diners tenim força. A l'hora de consumir, jo decideixo si compro pomes de Lleida o les compro de Sud-àfrica, per exemple. I a més si les compro ecològiques o no, perquè ecològiques no fan mal bé al medi ambient i respecten la salut. O respecto si els meus, vull dir, decideixo si els meus diners vull que s'inverteixin, per exemple, en una empresa que està fent treball amb discapacitats o amb reinserció social, o en una escola, o en un banc, o en una empresa multinacional. Jo decideixo. I quan decideixo dic, aquesta és la realitat que vull i aquesta és la que no vull. Però avui vivim amb una gran incoherència. Tenim molts ideals, tothom vol canviar el món. Quan el Foro de Porto Alegre l'any 98 van dir otro mundo es posible, tothom s'hi va apuntar, és veritat, i és veritat, d'acord, i m'ho crec que la gent ho creu. Però com que no ens han educat la voluntat, som incapaços de passar de la idea del sentiment a l'acció. Tenim una esquizofrènia, pensaments i sentiments van per una banda, l'acció va per una altra. I moltíssima gent té els seus diners servint a lo contrari dels seus ideals. Entre altres coses, perquè no saben a qui serveixen els seus diners, com dèiem el títol o el subtítol del llibre que us han dit. A qui serveixen els teus diners? Perquè no són innocents. I gent que diu, ah, no sé, jo els tinc a la caixa. Que no estan a la caixa, estan pel món. Ja ho saps que no estan a la caixa, ja ho has vist. Això els nens petits, el meu fill quan era petit no deia, papa, els meus diners, que tenia una llibreta, a on els guardes els meus? L'obria la caixa i diu, els teus són aquests, ah, molt bé. No estan allí. Els teus diners estan al món. No pot ser que no ho sapiguem, no pot ser que no tinguem uns criteris de dir això no ho permetré, això no ho permetré. Ha d'haver uns criteris, no poden ser només la rentabilitat. I ens hem guiat tots per la rentabilitat i la codícia, tots. Aquesta innocència del cúpuls dels bancs. Els bancs són a imatge i semblança nostra. Els hem fet així. A mi em venien a amenaçar. Joan, jo t'aprecio molt, m'has ajudat molt, però has d'entendre que ara tinc diners i els diners són els diners. Jo he de mirar el meu. Escolta, jo ho necessito. No necessites una merda, perdoneu l'expressió, no necessites res. Però, clar, és que aquest em paga més. Jo he d'anar al que més em pagui. Però si tens aquest criteri, què et diferencia tu d'aquell directiu d'aquell banc que porta els tirants vermells i que no t'agrada? On està la diferència? Si tu has de buscar el que més et dona, doncs cony, ves que inverteixin en armes, que guanyaràs moltíssim. O sigui, és el mateix criteri. I guanyar jo, guanyar el màxim possible, que el meu diner creixi, que es multipliqui. I els diners no han de créixer, els diners han de morir. I aquest concepte l'estic introduint a les conferències, que la gent se'n queda així, que vol dir que el diner ha de morir. Que ha de morir per tu. El diner que no necessites, i és molt el que no necessitem, i a Lleida hi ha molts diners, no em digueu que no teniu diners, que no m'ho creuré. A més, a vegades a la gent li dic, no ho dieu, perquè amb els 35 anys de banca he desenvolupat una capacitat, miro els ulls, i quan la gent em diu que no té diners, en funció de la mirada, sé els diners que té el saldo de la compte corrent. Sí. I ho he fet a vegades i m'ha funcionat, o sigui que el tanto. I com més nerviosos, més diuen, jo no en tinc, més saldo. O sigui que el tanto, que ningú té diners, però després veus els comptes corrents de gent que els donaries almoina pel carrer i tenen una milionada. Per tant, aquests diners que no serveixen, hauríem de ser capaços, una part, d'espendre'ns en vida, no esperar el testament, perquè clar, abans ho he dit que ens morirem, quan ens morim no ens els podem endur. Els egipcis ho van intentar, les piràmides, no va funcionar. Quan mores ho dones tot, t'agradi o no t'agradi, però no és el mateix deixar-ho per obligació que s'ho quedaran els fills que donar-ho en vida en projectes que valguin la pena. No tenim mentalitat de donar i és un greu error, perquè quan més som capaços de donar, més sana està la societat.
I com més dones, més retorna i més s'està tot. I això no, sí, sí, bueno, deixa estar, jo amb una... És por. Tenim por. Com que no té sentit la nostra vida, ens tanquem a la por i els que necessiten, no els hi arriba el que necessita, i els que els hi sobra moriran fastiguejats sense cap mena de felicitat, perquè realment, encara que sigui un tòpic, tenir molts diners que necessites no et dona més felicitat. El sobrant de diners, el saldo del compte corrent, no serveix per res. Per tant, hauríem de ser capaços, i quan portem els diners al banc, no buscar rentabilitat, sinó la gran pregunta: què faràs dels meus diners? Amb quins criteris els invertiràs? Has de tenir uns criteris, jo veuré si m'interessen o no. I aquest és el concepte de la banca ètica. Quan va néixer la banca ètica als anys 60, dir, anem a fer un banc que els diners de la gent serveixin per millorar el món. Anem a invertir en empreses que portin un valor afegit. En el cas nostre, per exemple, n'hi ha molts tipus de banca ètica, moltíssims. Però en el nostre cas ens vam voler especialitzar en temes de cultura, de medi ambient i ecologia i en projectes socials. I a la nostra web tenim definit amb quin tipus d'empreses no invertirem mai i expliquem-ho per què i amb quins criteris s'hi invertirem. I llavors, per si ens equivoquem, ho publiquem a la web. Ho publiquem a la web perquè pugui haver gent que ens digui: això ho esteu fent malament. M'hauria agradat que ens ho diguessin a la cara, tot i que ho hem intentat, ningú ens ha volgut venir a trobar per parlar d'aquest tema, però és igual, està bé. Ho publiquem perquè ens podem equivocar. I si ens equivoquem, no ho repetirem. Però la transparència és fonamental. És a dir, invertir no per si guanyaré el 3, el 5 o el 10. Hem d'erradicar aquest concepte. Podem guanyar molt tots. Podem invertir en coses que donen molts diners, però podem invertir en coses que donin més però que guanyem tots. Aquest és l'únic concepte d'economia que té futur. Si seguim pensant en economia individual, jo amb el meu i la meva necessitat, i el que jo necessito, el que jo vull, no tenim futur. Si no comencem a pensar en que aquí ha d'haver solució per tots, i tots vol dir no tots els de Lleida, ni els de Catalunya, ni els d'Espanya, tots vol dir els 3.000 i pico de milions que no tenen ni el mínim per sobreviure, que ens han oblidat d'ells. Ara tots patim perquè estem en crisi. Fa 5 anys ningú recordava que en el món les Nacions Unides van publicar un informe i un pla del mil·lenni, que ara ningú parla dels objectius del mil·lenni, que es tenia que erradicar la pobresa del món, no tota, la meitat, en 15 anys. La meitat en 15 anys. Quan portàvem 7 anys, estàvem molt pitjor. I això és una vergonya. No hauríem de poder dormir i dir: què coi estem fent en el món? Perquè ara ens mirem aquí. Estem a l'atur. Cony, però cobrem l'atur. O subsidis. Hi ha gent que no pot menjar. I això no ens ha preocupat durant aquests anys. Aquí estàvem amb lo nostre i ja ens anava bé. Benvinguda sigui la crisi si ha servit per despertar-nos la consciència global. Hi ha certs humans amb la mateixa dignitat que nosaltres que ho estan passant molt malament des de fa dècades i no ens hem preocupat d'ells. I en el món sobren diners. Sobren diners. Mai hi ha hagut tanta riquesa a la Terra com ara. Fortunes, cents de mils de milions donant voltes sense cap sentit, que no dic donar, que requereix una capacitat de consciència i de coratge que no pots exigir d'entrada. Ja no dic donar-los, però invertir-los amb seny, amb sensatesa, dir, anem a invertir en coses que produeixin un benefici per a l'humanitat, que creïn llocs de treball i que tots puguem viure dignament, que tots hi tenim dret. I tots hem contribuït a que això no existís. Ja ens ha anat bé. Hòstia, però això passa avui. Hi ha gent que em ve a veure: hòstia, Joan, m'encanta Trio Dos Banc, però clar, tu pagues el 2 i un banc ara dona el 4, i un banc que està quebrat però dona el 5, ja, després si peten, correm-hi tots, com quan hi havia allò dels cellos de la filatèlia no sé què, que els hi van enganxar el dit, clar, quan tots pagaven el 3, ells pagaven el 12, i després correm-hi tots a protestar, perdona, vas anar per codícia, igual que ara. Hòstia, és que un banc paga el 4, un banc paga el 5, però què necessites, què et fa falta, quin problema tens? I què en faràs del que et pagaran de més? Quants diners tens? Entre un 2 i un 4 a final d'any, quan hauràs guanyat de més? Què? 100 euros, 300, 1.000, és igual. I què en faràs d'això? Re. En canvi, si tu diguessis amb consciència, si tots, si un sol no té força, però quan la consciència es comença a ajuntar, és imparable. Quan milers de persones comencen a decidir per consciència i per responsabilitat, no per codícia, el món comença a canviar. I jo recordo, no sé com anem de temps, anem bé, no? Encara anem bé. Quan jo vaig començar a treballar, quan vaig deixar la caixa, que me'n vaig anar amb 55 anys, que em va dir que estava boig, perquè als 55 tothom el que vol és prejubilar-se. Fixeu-vos si estem malament, que en banca, dic banca en general, bancs i caixes, la gent a partir dels 40 i pico, l'única il·lusió que tenen és saber si el seu banc es fusiona i el jubilen. Amb 40 i pico d'anys. Hòstia, però això no és normal. Jo en tinc 60, és l'època que estic en més plenitud de la meva vida. Com et pots jubilar als 40 i pico, 50 anys? I qui suportarà això en aquest país? Per què? Perquè estem malament. Estem malament. Llavors, aquest tema
a mi em deien, clar, però si tu ara et podries prejubilar, no siguis tonto, quines ganes d'anar-te a complicar la vida. A més, tu ets un somiador, Joan, tota la vida has sigut un somiador i et penses que ho aconseguiràs. Jo me'n vaig anar en un moment que encara no havia crisi econòmica, la banca estava en plena eufòria. Et penses que parlant d'ètica i de valors et vindrà la gent, la gent mirarà el caler, no siguis tonto. Diu, tu penses que pots canviar el món, em deien. I dic, n'estic convençut. N'estic convençut i em moriré convençut i lluitaré convençut fins que em mori de que puc canviar el món. Tot no. Però sabeu que he descobert, el dia que vaig perdre la por i vaig poder deixar una caixa a la que hi portava 30 anys i vaig marxar amb una mà davant i una darrere sense un duro, vaig perdre la por aquell dia. Des d'aquell dia em sento lliure, m'aixeco el dematí amb la il·lusió d'anar a treballar. Tinc més bona relació amb la meva dona o els meus fills? Bé, la meva dona no, que em veu poc el pèl per casa i se m'enfada, però amb els meus fills sí. I la meva vida té un sentit des d'aquest moment. Això és el que m'ha passat des de que he deixat tot això. I em deien, no ho aconseguiràs, és impossible. D'impossible no hi ha res. Em deien, és utopia. La diferència entre utopia i un ideal realitzat és fins a quin punt et compromets. Quan tu et compromets amb un ideal, no és una utopia, allò passa. I allò que van dir que duraríem quatre dies, ens van dir, fins i tot el porter de la finca on estem a Barcelona, va dir, se'n reia, ai, pobres xavals, diu, no arribareu a Nadal. Vam obrir el maig, no arribareu a Nadal, una banca ètica, quina roqueria, va, Déu sé. Bueno, però resulta que ara que la banca s'ha ensorrat, a nosaltres no ens ha afectat la crisi. Quan tots guanyaven mils de milions, nosaltres anàvem creixent poquet a poquet. Ara cauen en picat, seguim creixent. Creixent normal, com creixen les plantes, les coses, mica en mica normal. Resulta que no ens ha afectat la crisi i que som un dels bancs més solvents d'Europa. Ah, carai, ostres, això... I resulta que estem creixent moltíssim perquè hi ha molta gent que vol decidir saber què s'està fent dels seus diners. Després podran compartir algunes coses o no, es podran enfadar amb unes altres, perfecte, però ho saben, els hi estem dient el que estem fent. I d'entrada ens podem equivocar, però partim d'uns ideals i partim d'uns criteris i no invertim per guanyar diners. Guanyem diners com a resultat de que fem les coses ben fetes, però ens han vingut projectes milionaris i hem dit que no. Però no perquè fossin perillosos, perquè no compartíem l'ètica. I estem invertint en projectes socials que dubto que hi guanyem algun duro. Si cobrim costos amb alguns, en dono per satisfet o guanyar-lo just. Però són socialment, són riquíssims. No podem permetre que els projectes no tirin endavant. I necessiten bancs que els recolzin. I quan la gent em diu, però una banca pot ser ètica, dic, si hi ha gent ètica, la banca és possible. La gent ètica que vol que el seu diner funcioni amb ètica fan que la banca ètica sigui possible. I això, en aquests moments, estem creixent tota la banca ètica en general, la nostra s'ha expandit per bastants països d'Europa, a Espanya estem creixent, a Catalunya estem creixent molt, i m'agradaria créixer moltíssim, no perquè com més creixem més guanyarem, perquè per sort els directius no tenim bonus. És igual que faci 10 que 10.000, em pagaran el mateix, i això és saníssim. No barrejar treball amb diners. Ens paguen perquè ens guanyem bé la vida, però no com més facis més et pagaré, ja està, la codícia. Com més faci millor. Si el que faci és bo, com més faci, millor. I la millor paga que puc tenir és la satisfacció que allò que estic fent és útil per la gent. Aquesta és la paga que tinc. La satisfacció que em vaig a dormir satisfet del que he portat aquell dia. O almenys ho intento. Llavors, estem creixent i diuen, i fins on penseu que arribarem? No en tinc ni idea. Però m'encantaria que un dia creixéssim tant que absorbíssim el Banc de Santander, el BBVA, a la Caixa. Per exemple. O que creixés tant aquest banc, aquest model d'ètica, que els altres bancs diguessin o canviem de veritat o no tenim futur. Això m'agradaria. I he decidit que destinaré la meva vida a fer-ho i que per mi, hi ha gent que diu no ho aconseguiràs, no ho sé, però per mi no quedarà. Aquest és el meu lema. Hi havia, i amb això acabaré perquè tinguem temps de fer col·loqui, hi havia ja un polític que jo admirava molt, també poeta i compositor de teatre, un Václav Havel, expresident de Txecoslovàquia, i té un poema preciós sobre l'esperança, que no el recordo de memòria, però deia, esperança no és fer alguna cosa perquè esperes que tindrà èxit, simplement ho fas perquè creus que té sentit en si mateix i et sents honest amb tu mateix fent-ho. Jo crec que la banca ètica no solventarà tots els problemes que tenim, tots no, però molts sí. Molts sí, perquè repeteixo, si aquests mils de milions que estan donant voltes sense sentit van a economia real, reactivarem l'economia, crearem llocs de treball i tornarem a estar tots millor. Llavors, depèn només de nosaltres, d'un canvi de consciència, de vèncer la por, de vèncer els instints, de vèncer tot això que ens ha mogut fins ara i creure realment que entre tots ho podem canviar. Nosaltres ho estem fent i si un banc ha pogut canviar, qualsevol empresa pot canviar, no hi ha excuses. Jo us animo que també us apunteu en aquest canvi social que avui és molt necessari. Gràcies.
De fet, ja m'han fet la primera pregunta, que si tenim previst obrir oficina a Lleida, sí, ho tinc, mira, acabo de presentar els plans del que crec que farem els propers anys. Pensem obrir Girona, Lleida, Tarragona, però no et puc dir quan, perquè cada vegada que dic una cosa així, després l'endemà surt el diari, trio dos obres, demà una oficina, llavors quedo malament, però tenim previst, no puc dir si serà l'any que ve, perquè nosaltres no obrim perquè volem créixer, sinó els llocs on hem crescut molt, posem oficina. En aquest moment ha crescut molt més Girona i Tarragona, la gent de Lleida sé que sou més durs amb aquestes coses, tinc la família d'aquí, o sigui que ja ho sé, i tinc amics, diuen, home, és que aquí ens has de convèncer més, has de venir aquí, dic, home, però ajudeu-me, perquè amb la mira que hi ha gent, per exemple, que s'interessa en el nostre banc, només entrar a la web i rebre informació nostra permanentment, si realment estan interessats, si veiem molta gent interessada, ja ens dona la pauta que podem obrir. O sigui, nosaltres, ja hi ha un volum de gent, nosaltres els diem prospects, la gent que rep la nostra revista, que per cert no sé si l'heu repartit, bueno, si no podeu entrar a internet, la gent que rep permanentment la nostra informació perquè els interessa, o els que ja són clients, quan hi ha un cert volum ja sabem que podem obrir, llavors en un parell d'anys més o menys ja cobrim costos. O sigui, només que veiem que en dos o tres anys podem cobrir costos ja ens hi llancem, però hi ha d'haver un mínim. O sigui que si no, i Lleida va bé, però va una mica enrederida, o sigui, d'accelerar una miqueta si realment és que us interessa. Però sí que està previst, hem fet ara un pla estratègic dels propers 3 anys i en els propers 3 anys hauria d'estar. Serà abans o després en funció de la demanda que hi hagi. Bueno, primer, lo de plenitud és aquest sentiment de que, en el meu cas, jo des de petit he tingut uns ideals, potser per l'educació que vaig tenir, a mi m'han educat amb els ideals cristians, no parlo ara de catòlic, sinó d'ideals de servei, d'estimació, i això suposo que ho portes arrelat, i des de petit els temes socials m'interessaven profundament. Recordo edats petites, no? I bueno, això, clar, el que passa que durant molts anys els meus interessos, la meva vocació o les coses que m'agraden anaven per un lloc i el treball anava per un altre. Curiosament, el que menys m'agradava a mi la vida, i ho he escrit, inclús en el llibre ho poso, que ho vaig dir quan tenia 18 anys, vaig dir, quin fàstic això dels bancs i les caixes, és l'últim que faria a la meva vida és treballar en una caixa. Recordo el dia que ho vaig dir i he estat tota la vida. Perquè el destí té coses, a vegades et porta no el que t'agrada, sinó on pots desenvolupar algú nou. A mi m'agradava l'educació, jo volia ser professor, però la vida m'ha portat per un altre lloc. Llavors, treballava amb algú que quan vaig començar a treballar en una caixa, he de dir que em va agradar en seguida, perquè vaig veure que una caixa no eren diners, era relacionar-me amb sers humans, i això m'encanta. Els diners eren l'excusa, uns me'l venien a portar, els altres a demanar, però cada dia em trobava amb gent i he d'estar profundament agraït a la vida d'haver estat 30 anys en una caixa perquè he conegut milers de persones i he après i he crescut, penso, he pogut créixer com a persona aprenent, no? Però no podia aplicar en el treball els meus valors, tenia que fer-ho doncs, amb voluntariat i coses apartades. Clar, quan he entrat a Trio Dosman, dos coses separades a la meva vida s'han juntat. M'ha quedat una energia sobrant que em permet que en aquests moments doncs, pugui realment estar jo mateix sorprès de l'energia que tinc, de plenitud, perquè no he de representar cap paper. Us asseguro que sóc igual ara aquí amb vosaltres que quan estic a casa, quan estic amb els amics o quan estic al meu despatx. No he de representar un rol. Sóc jo, perquè el banc em vol tal com sóc. I això em dona aquest sentiment de plenitud i de felicitat, dic, i de felicitat amb la realització, amb el treball que estic fent. Això és un regal que m'han fet als 55 anys, quan ja només pensava primer en jubilar-me i em van oferir fer aquest canvi. Ho he dit com a plenitud, no sé si és l'expressió correcta, però sí, és plenitud. No tinc que fingir, bueno, ara em diverteixo, ara... No, jo em diverteixo treballant, sóc feliç. També he de posar un freno perquè em diu, coño, estàs mai a casa. Bueno, he de trobar un equilibri. Però és aquest sentiment, no he de fingir, puc ser jo. I això ha sigut per mi com treure'm una motxilla de 100 quilos de l'esquena. És a dir, tenir que fer comèdia, la por, el salari, hòstia, és que clar, és que si dius alguna cosa et fotran fora i tota la vida amb por, oh, ha sigut un alliberament total. O sigui, és difícil d'explicar, l'has de viure. No? M'entenen la gent que han estat treballant en bancs i caixes i a vegades m'ho diuen, Joan, no saps com t'envejo, no? I ho entenc. Ha sigut aquest sentiment de viure en plenitud. Pot ser el mateix a tot arreu i això fa que et sobrin forces per fer altres coses. Referent a la responsabilitat social corporativa, abans era més crític, ara penso, mira, millor que existeixi que no pas que no existeixi. És a dir, la majoria de bancs, caixes i multinacionals l'estan utilitzant com a element de màrqueting per netejar la imatge.
i estan fent coses per fer veure que són molt bons i tal, no? Però sempre penso, millor això que no pas que no facin res. Llavors, hi ha moltes multinacionals que estan començant a fer coses, però hi ha un fenomen curiós, i això no vull dir noms perquè aquestes coses formen part del secret professional, però empreses multinacionals que feien màrqueting de responsabilitat social només per quedar bé i vendre més, els propis directius, quan comencen a descobrir segons quines coses, estan canviant. Perquè el director d'un banc, per molt dolent que sigui, és un ser humà com nosaltres, i qualsevol persona en un moment determinat pot fer un canvi. Un dia li pots dir una paraula que li toqui el cor i aquella persona digui, hosti, és veritat, i per què no? I comenci a fer coses, no per la codícia de guanyar més, sinó per intentar donar un sentit. Qualsevol persona, i conegut casos, un cas molt concret, no em vull allargar, però una persona que fins als 50 anys va ser, ell m'ho va dir, jo era un tiburón, diu, era una persona sense escrúpols, m'ha explicat una sèrie de coses, va tenir un accident que va estar a punt de morir, i allò li va canviar la vida. A partir d'aquell moment, jo ho vaig conèixer quan ja en tenia 75, tota aquella intel·ligència, astúcia i diners que tenia, els va dedicar a ajudar la humanitat. Per tant, hem de tenir esperança, la RSC avui és molta neteja d'imatge, publicar memòries de RSC per quedar molt bé, però millor això que res, perquè ara la gent ja ho comença a exigir, i com més exigim, més hauran de fer. Tampoc podem pretendre que una empresa passi del negre al blanc d'avui per demà, perquè és impossible. Per tant, l'RSC jo ho veig com un primer intent de que la gent està demanant valors, està demanant responsabilitat i s'estan fent coses a nivell ambiental que abans no es feien. Per tant, malgrat que és molt màrqueting, però benvingut sigui. Abans això no hi era, encara era pitjor. Aquesta és la meva opinió. Nosaltres, amb el criteri de transparència, financiem dins del sector social empreses que es dediquen a temes d'inserció, unes d'inserció laboral, altres atenció a la infància i també atenció, en el cas d'Ovelent, normalment són col·lectius de molt risc. Nanos que per ser la seva edat no poden anar a la presó, però tampoc poden estar a casa, depèn, hi ha graus molt diferents, n'hi ha uns que són doncs, bueno, petits casos de delinqüència, d'agressivitat, però no excessivament greus, i n'hi ha altres són casos d'assassinats, violacions, gent inclús amb trastorns de conducta, psicòtics, molt greu. S'ha de visitar, impacta. Llavors, són controlats per fundació, això és una fundació, però això està controlat per l'administració pública. Vale? No és una cosa privada, està gestionat privadament, però ho controla l'administració pública. Nosaltres, el cas d'Ovelent, abans de finançar-lo, vam visitar no tots els centres, perquè n'hi ha per tots a Espanya, en vam visitar bastants, ens va semblar que el que feien ho estaven fent bé, que era necessari, i els vam finançar i ho vam publicar. Això fa 3 anys. Fa 2 mesos, ens rebem un correu, un col·lectiu de protecció a la infància, un nom així, sense firmar, amb una amenaça dient o deixeu de subvencionar a Ovelent o us farem un boicot per tot Espanya. Nosaltres contestem dient, mira, nosaltres no hem subvencionat a Ovelent, no subvencionem a ningú, els hi vam donar un crèdit fa 3 anys, però si penseu que hi ha elements que no estan correctes, us convidem a que ens trobem, parlem-ne, portem documentació, i si fa falta, no els hi podem treure un crèdit que vam donar 3 anys, perquè això no es pot fer, però ja no els financiaríem mai més. No han volgut trobar-se amb nosaltres, no ens han contestat els correus. Una setmana després començava el boicot amb unes quantes xarxes d'internet, una d'elles és Caos en la Red i altres, que sense cap mena de comprovació han començat a fer-nos un atac i un boicot. Bueno, un boicot contra Trios, uns cartells que no... És tan exagerat que la majoria de gent no ha fet cas, una nena petita torturada amb sang, Triodos financia la tortura infantil. En fi, és tan exagerat, dic, bueno, però parlem, ningú vol parlar amb nosaltres. Llavors nosaltres, malgrat tot, dic, bueno, iniciem una nova investigació. Ens trobem amb una sèrie d'entitats, amb el defensor del poble, dic, va, i publiquem un informe de 6 folis que l'enviem als nostres clients i a més està a la web, perquè ningú d'aquest col·lectiu s'ha volgut llegir. I a dia d'avui, a més, hem demanat ara més informe, més per cap, dic, hòstia, si ens estem equivocant, parem i no ho fa... No és que parem, si ens ho demanéssim no ho tornaríem a fer. Ja dic, el passat no ho pots anul·lar, que per això ho publiquem. Bueno, pues, en aquests moments he de dir que després de les últimes investigacions, si ens tornessin a demanar finançament, jo els tornaria a financiar. Perquè el que estan fent és necessari, la gent que hi ha darrere ho estan fent correctament. També t'he dit que qui va començar la denúncia és un exempleat d'Ovelent que el van fumar fora. Això és el que hi ha darrere. Llavors diuen, és que els hi estan donant medicament, és que els hi han de donar medicament. És que algunes vegades els han de tancar en llocs perquè no us podeu imaginar el que hi ha darrere.
És que és duríssim. Llavors, conec gent que està cuidant i són bellíssimes persones. Llavors, en qualsevol cas, ningú ha volgut parlar amb nosaltres, ningú ha volgut, hem dit, si voleu, algú que vingui un representant, demanem permís, perquè això no pots anar sense demanar permís a l'administració pública, demanem permís i els anem a visitar. Llavors, veureu el que hi ha. Però ningú ha volgut llegir, no han volgut entrar en raó, boicota, Trio 2, anem a boicotejar, anem a defensar, Trio 2 final... Bueno, també sabíem que quan començaríem a tenir èxit ens atacarien. També hi ha hagut gent que m'ha dit, bonus, carrera d'aquests, hi ha algú que també... És igual, no vull suposar res, és igual. Sí, nosaltres hem investigat, trobem això, sí, financiem Obelent, si l'any que ve ens torna, l'any o l'altre ens demanen finançament, els tornaríem a financiar. Perquè ens sembla que el que fan és necessari. No agrada tenir que tancar un nano, evidentment que no, però no poden estar a casa alguns, perquè alguns inclús han ferit i han fet mal als seus pares. I això s'ha de dir en veu alta. Diu, és que dos nanos d'allí es van suïcidar en els últims 7 anys. Clar, però digueu tot, diguis que Espanya, si no us ho ha dit ningú, us ho dic jo, la segona causa de mort de la gent jove és el suïcidi. Primer accident de moto i cotxe, segon el suïcidi. Sí que han mort dos nanos, però el jutge va dir que no tenia que res a veure amb el centre. Hi ha un dictamen judicial, i això s'ha de dir. I clar que es suïciden, molts es suïciden, però s'està tapant, perquè com més es diu, més n'hi ha. I això és el que està passant. Ningú ha volgut venir a parlar amb nosaltres, ens volen boicotar, no passa res. Per sort, milers de persones estan venint obrint compte, no pots agradar a tothom. Però aquesta és la situació. Així va començar i així ens trobem. I agraeixo que hagin difós això, perquè és un tema que si no m'ho pregunten el trec, però volia parlar, perquè si no sembla que ens amaguem, no. Si torna a venir, amb la informació que tenim avui, i si un dia descobrim alguna cosa, ara, si haguessin dit, és que us hem caçat financiant, això no ho havíeu dit. Tate, no hem descobert res, ho vam publicar nosaltres. Que per això ho publiquem. I per què no et manifestes contra els bancs que fan armes i tot això? És que no ho entenc. O sigui, dels 1.000 i escaig d'empreses que hem financiat, en trobes una que no t'agrada, boicot. I els altres que ho fan tot, res. No ho entenc. Quin interès hi ha darrere? Hi ha gent que diu, és que potser alguna altra entitat, no vull fer suposicions, m'és igual. Però seguirem fent el que estem fent i quan veiem que ens hem equivocat ho rectificarem perquè és el tipus de banca transparent que estem fent. Respecte a l'altre, passa que has tocat un tema complicat i no sé quan tardarem a anar a l'estació. No, no és exactament així perquè nosaltres hem parlat amb Amnistia Internacional. Amnistia Internacional va fer un informe d'un any d'un dels centres d'Obelent, un dels centres d'Obelent, i avui hem estat parlant aquests mesos amb Amnistia Internacional, inclús els hem demanat, mulleu-se, aneu a fer una auditoria a Obelent i expliqueu la realitat. I diuen que estem ara tenim altra feina. I hem parlat amb el defensor del poble. Comprendràs que no tenim cap interès en financiar una entitat si haguéssim trobat un mínim. T'asseguro que el que hi ha darrere és un tema desagradable, però qui ha començat aquest boicot, on va començar això, en un centre, no me'n recordo si era de Madrid o un altre lloc, era de gent que havien tret de l'empresa, i no em facis explicar el per què. I com que van voler indemnitzacions i no si els van donar, van dir, us boicotejarem, i estan dient que els altres bancs i caixes que financiaven han tret el finançament. És mentida. És mentida. Jo convido, conec el president, m'he entrevistat amb ell per investigar aquest cas, professor de psiquiatria de la Universitat Santiago Ramón y Cajal de Madrid, i ell ens ha explicat, hi ha nanos que se'ls ha de donar medicament perquè el comportament d'entrada, potser perquè no se'n sap més, però no és tan fàcil. Jo et diria, no podeu anar tots a veure perquè no us donaran permís, però d'aquest col·lectiu els diem que vingui un representant, anem-ho a veure, mireu-ho, i veureu el lloc, i veureu el que està passant. O sigui, és que aquest home m'ho deia, m'estan acusant de nazi perquè estem medicant els nanos. Se'ls ha de medicar, igual que la gent que és esquizofrènica, si no ho mediques pot matar els pares, jo ho he vist. Bueno, en qualsevol cas, l'opció és, si un no li agrada Trio 2 perquè ha financiat Obelent, i em diuen, ens aniríem a un altre banc, ho tens fotut perquè trobo un altre banc. Nosaltres hem dedicat hores i hores a investigar-ho i els que estan darrere d'això no ho han fet, no hi han anat, i el que ho va muntar és un exempleat que volia indemnització, no la va tenir i va amenaçar amb represàlies i és el que ha fet. No, clar, és molt fàcil engraçar després, però bueno. No,
Em sap greu perquè és que tinc a marxar. Et convido, deixo el meu correu electrònic, si vols, ens escrivim. Aquest tema l'he tocat amb altres conferents, no és que no l'hagi volgut tocar, és que tot no ho pots tocar. Com hem dit, no et repeteixis coses d'altres vegades, doncs he improvisat alguna cosa nou. Però si vols et deixo el correu i et contesto, perquè és que perdré l'AVE i m'agradaria no perdre'l. Em sento no poder-me quedar més estona, em sap greu, però bueno, en una altra ocasió hi tornarem. Gràcies.